Visca les Terres de l'Ebre! Ara Manolo, com a final de l'acte, us farà un resum del que hem dit. Bona nit a tothom. En nom de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, moltes gràcies per estar aquí. A veure, què significa tot el que està passant? Què significa ara aquest document del Pla Hidrològic Nacional de la Conca de l'Ebre? Quina importància té? A què ve en aquests moments? És una obligació de la Comissió Europea. S'han d'adaptar els plans hidrològics a les normatives europees. I nosaltres, feliços i contents, hem estat 3 anys anant a Saragossa, on ens han deixat anar per a col·laborar, per a participar, per a intervindre, per a convèncer, per a explicar, per a que ho vegi. I tot han sigut bones paraules. Hem sigut molt ben rebuts. Hem sigut molt ben tractats. Ens donava la impressió que havíem sigut molt ben escoltats. Però surt el document. I en aquest document surten un munt d'aportacions, però cap, absolutament cap, de les que s'han presentat des de les Terres de l'Ebre. És un document que s'ha presentat precipitadament. S'ha presentat precipitadament perquè el Tribunal de Luxemburg condenarà el govern espanyol a multes diàries, milionàries, si no es presenten en un termini molt proper tots els plans ideològics de les conques de l'estat espanyol, i preferentment el de l'Ebre. L'han tingut que presentar de pressa i corrents perquè si no s'acumulen les denúncies contra el govern espanyol i les multes que tenen que pagar. Lo van presentar el 25 d'abril, però està redactat del 2011. En realitat fa 2 anys que està redactat. L'han presentat aquí. Però què té que veure tot aquest document en nosaltres? Quina importància té? Citaré paraules de l'últim amic que vam fer, d'Àries Cañete. És la base prèvia al Pacto Nacional de l'Agua que es farà el 2013. Un Pacto Nacional de l'Agua que reequilibrarà los usos de l'agua en tota la península ibèrica i culminarà en el Pla Hidrològic Nacional del 2014, on d'alguna manera se plasmarà el repartiment de l'aigua a tota la península ibèrica. I l'únic lloc, l'únic punt, l'única qüestió que està en discussió és l'Ebre. Només l'Ebre. Aquí només s'ha de repartir l'Ebre. Estan fixats en el territori. I estan fixats d'una manera tan forta que se n'obliden, entre altres coses, de que a la desembocadura de l'Ebre hi ha unes terres més o menys boniques, més o menys guapes, on viuen 155.000 persones que ens faria goig poder continuar vivint en aquest territori. I d'això se n'obliden. I és curiós, perquè hem estat 3 anys presentant documents, informes, anàlisis, estudiant. Hi ha diversos documents, aquest és l'últim, però hi ha 2 anteriors on figuraven les propostes de la Comissió per a la Sostenibilitat. I nosaltres ara, treballant tot el tema, hem agafat, hem de presentar al·legacions, hem d'estudiar tot el tema, i estudiant la documentació, perquè veiem el que deia Susana abans, si 80 metres cúbics per segon poden travessar, no poden travessar, si hi haurà aigua i tal, ells pensen que 80 metres cúbics per segon ens pot anar de bé, però curiosament, en aquest document, que abans de sortir a la portada, que està aquí en aquesta taula, a la pàgina 51, és el document oficial, a la pàgina 51, si nosaltres estem treballant a la pàgina 60 i pico, que és on estan els cabals, però fulejant veiem que no fa falta treballar tant. A la pàgina 51, què diu? Està dient que en cabals marcats per la Comissió per la Sostenibilitat, la falca salina no entra al riu, se queda al mar, que és el que tots volem. I estan dient que en caudals de 150 o 100, que és el que tenim ara, l'aigua se queda estacionada més amunt d'Amposta. En 80 arriba quasi a Tortosa. Què vos estan dient? Majos, majetes, vos heu d'acostumar a viure en aigua salada. Vos heu d'acostumar a que el mar passarà a Amposta cap amunt. I aquesta serà la realitat que vos quedarà si això no ho modifiquem. Argumentarem, farem el que faci falta, farem congressos que ara parlarem i farem tot el que convingui. Però ells ja diuen, i ho diuen en aquest document oficial, que en el cabal que ens deixen de 80 metres cúbics per segon, el riu no arribarà mai a la mar. Perquè en 150, que és el màxim que fiquen durant 2 mesos,
tampoc arriba a la mar. Què significa això per a les Terres de l'Ebre? Quina problemàtica se ens planteja al territori? Se ens plantegen bàsicament dos problemes. Un, el mediambiental, que el coneix tothom. Jo penso que ja tothom, des de ja molt minut, ha sentit parlar de la regressió, l'esfonsament, que és la subsidència, la salinització. Hem d'afegir la contaminació, perquè el riu Ebre sempre ha estat molt contaminat, però les riuades ho han netejat. Quan ha portat uns cabals generosos de 600 o 700 metres, han netejat el riu. Però en aquests cabals la contaminació es queda estacionada. I nosaltres la tindrem al costat i regarem aquesta aigua. I el 2015 la Comissió Europea farà un anàlisi de tots els rius d'Europa i dictaminarà quins són aptes per a l'ús humà i quins no són. En els paràmetres que se ens estan marcant des d'aquest pla ideològic, correm el perill que absolutament totes les activitats que es facin a les Terres de l'Ebre basant-se en l'aigua del riu puguen ser declarades no aptes per al consum humà. I això seria una tragèdia, això seria un problema molt fort. Però això està aquí, és un problema mediambiental. Però s'afegeix un altre problema més. En 80 metres cúbics per segon, que és el que es plantegen, es toca de ple a la part, a l'activitat econòmica més important d'aquest territori. Olvidemos de la navegació. En piragua sí, en barqueta també. Olvidemos de la navegació. No hi ha cabal suficient per a navegar. Els barcos arribaran, si és que arriben, hasta Amposta, perquè allò, poqueta cosa més, perquè allí el riu pràcticament és la mar. L'agricultura, la pesca i l'agricultura quedaran tocades. Hi ha una relació directa entre la qualitat de l'aigua, la quantitat de l'aigua i la producció de pesca i el que serien les granges marines. Cada vegada hi ha més sensibilitat entre la gent a l'hora de comprar productes agrícoles. La qualitat de l'aigua influenciarà. Però hi ha una cosa més important que tot això, o tan important com tot això. Si no es modifica aquest cabal, les Terres de l'Ebre ens quedem sense reserves estratègiques d'aigua per a qualsevol programa mínim de desenvolupament. Fenòmens com el del polígono Catalunya Sud se reproduiran, perquè la quantitat d'aigua que ens deixen no serà suficient per abastir tot el que seria el complex econòmic ebrenc. Es quedarien sense reserves. Aquest pla ideològic està pensat, dissenyat, per a facilitar la reserva d'aigua al Pirineu aragonès per al desenvolupament de les comarques de Barcelona, de les comarques de València i Saragossa ciutat. I tot el més queda al marge d'aquest desenvolupament. Per tant, queda tocat el futur de les Terres de l'Ebre. I és un tema molt greu. I és un tema sobre el qual no es pot frivolitzar ni es poden fer jocs de mans. És un tema que s'ha d'afrontar amb serietat, amb rigorositat. I s'ha d'afrontar a dos nivells. Un, el nivell ebrenc, la gent afectada, la gent que patirem això si això se tira cap endavant, i a nivell del nostre govern. Nosaltres som part de Catalunya. Nosaltres som una part important de Catalunya. I en aquests moments necessitem la protecció del nostre govern. Una protecció decidida, clara, ferma, i que s'ajudi a aturar tot això. I això és molt important. Este pla ideològic no figura a cap lloc la paraula transvasament. I hi ha persones que diuen, home, és un tema mediambiental, bueno, sí, però el transvasament no està. Quan dic de transvasament, ja en parlarem. Prepara és el primer acte per al futur transvasament de l'Ebre. Per una raó molt senzilla. Quan nosaltres hem defensat el caudal mediambiental, sempre hem dit, a part de totes les necessitats que hem de cobrir al territori, quanta més aigua baixa, menys hi haurà perquè se l'enduguen. Quanta més aigua s'utilitza aquí baix per factors mediambientals i econòmics, menys es sobrarà perquè puguem comercialitzar amb ella. I d'aquí ve la proposta de la Comissió de la Sostenibilitat, entre altres coses. Al rebaixar la quantitat d'aigua que ha de passar per l'estació d'aforaments número 27 de Tortosa, que està aquí davant, el que estan dient és que tenen més aigua per a poder comercialitzar. Què és el que fa falta aquí? Doncs mireu, molt senzill. Tenen els embassaments, l'aigua acumulada. Tenen els canals, que encara no estan acabats, però ja han dit que el 2015 s'han d'acabar. Tenen
la limitació de despesa d'aigua i què es falta? La llei. I quina és la llei? El Pla Hidrològic Nacional que ja l'ha anunciat del 2014. Per tant, és el tret de sortida a una cursa on si no ens preparem i ens organitzem la mar de bé, tenim totes les de perdre. Però ara farem una altra pregunta, ara direm una altra qüestió, que a més és molt curiosa, que ha sortit en ambients, a més, jo estic molt preocupat, perquè ha sortit en ambients de persones que tenen molta informació o tenen molt de poder polític. No es preocupeu, és que si el transvasament no podem fer-ho, no hi ha calés, no hi ha aigua. Quan no hi ha aigua, no hi ha calés, no ens hem de preocupar. Tot això, bueno, hem d'estar alerta, hem d'estar pendents, sí, però no ens hem de preocupar. En quant al tema que no hi ha aigua, jo penso que no cal estendre més, perquè el que han fet ha sigut ja, o el que intenten fer és reservar la quantitat d'aigua que tenen que canviar. La gent que estava aquí el 2000, 2001, 2002, 2003, vos sonarà Iessa, vos sonarà Itoi, vos sonarà Riap, els embassaments del Pirineu Aragonès, això està tot fet. Ja està tot fet. Per tant, l'aigua ja la tenen. No hi ha diners. Vol dir que no hi ha diners. Estem segurs que no hi ha diners? A veure, penseu una miqueta. El transvasament de l'Ebre era una cosa que s'agafava aigua de Campredó i hi havia un tubo molt gran que anava cap avall i un tubo molt gran que anava cap a dalt. Això era el transvasament del 2004, 2001. En això no hi havia diners. Com no hi havia diners, el José Mari va ficar 4 primeres pedres, ens va ficar un munt de 4 civils vestits de negre davant en porres. Les pedres ja ho sabem on estan, José Mari en aquella època se'n va anar i el transvasament no es va fer. Però pensem, jo m'hauria de veure una cosa, a veure si no hi ha diners o què és el que passa. Hauríem d'analitzar les inversions que està fent el nostre govern a les Terres de l'Ebre. Estem en una època molt dura. S'està perdent molts llocs de treball. S'està restringint moltes jornades a les persones que treballen a la funció pública. S'estan deixant inversions, o aplaçant, o estudiant, o apartant-se. Però, curiosament, els pressupostos de la Generalitat del 2012, que són molt similars als de l'any passat, perquè són períodes de crisi, curiosament, hi ha 2 punts que ens han cridat molt l'atenció. És la inversió de la Generalitat a les Terres de l'Ebre. Les números de color roig no facin molt de cas perquè hi ha un petit desfase i, per tant, és Baix Ebre, Montsià, Ribera d'Ebre i Terra Alta. Si veieu, al Baix Ebre, la comarca on estem ara, la inversió total són 24 milions d'euros per al 2012. Però per regadiu, per la xarxa Sénia són 19 milions d'euros. Vol dir, no ho veig molt bé perquè vol dir que el percentatge que es dedica al regadiu al Baix Ebre, no ho veig molt bé sense ulleres, és el 80%. El 80% del pressupost del Baix Ebre del 2012 va al canal. Hi ha diners o no hi ha diners? Veurem, entenem el cas. El gran transvasament, olvidem-nos. Han après molt. Ells han vist que el transvasament a Tarragona funciona i ningú es queixa. I la repercussió econòmica per als pobres del delta, la gent que va a les furgonetes, la construcció, tot això ha sigut tremenda. Però això ha funcionat. No és aigua del riu, diuen, és aigua dels canals, de les concessions. I reben una compensació. És la mateixa jugada. Però el que volem demostrar és que la cosa de que no hi ha calerons per al transvasament és mentida. El transvasament s'està construint i estan dedicant el 80% del pressupost del 2012 i van dedicar el 70% del pressupost del 2011. Este canal va cap a Castelló. Podeu dir, sou mal pensats, sou mal fiats, teniu ganes de brega. Doncs, vale. Molt senzill. Per què no fem una auditoria d'aquest canal? Per què no ens tranquil·litzeu i ens demostreu que aquest canal no va a Castelló? Que aquest canal generarà la riquesa que esteu dient a les comarques del Baix Ebre i del Montsià. Perquè nosaltres també la volem, la riquesa. El que passa és que no la veiem.
Quan preguntem quins materials, quines empreses, quines persones han treballat aquí, on estan els diners? Ens diuen que nosaltres que no ens estimem massa al territori. Aquí estan els calés. I si vos aneu compte, a la resta, a lo que seria Montsià no hi ha res, a la Ribera d'Ebre, la Terra Alta, el pressupost per a regadiu és elevadíssim. Però no ho qüestionem, no ho estem discutint. No diem res, ni direm res, perquè no és un perill de transvasament. És un tema polític. Si els gestors polítics creuen que el desenvolupament de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre té que ser per al regadiu, jo penso una altra cosa, però no modifiquem, perquè això no va a Castelló, ni va a Barcelona. Això són propostes concretes que funcionaran o no i que quedaran en el que seria en el deber o l'haver de la gestió política. Enteneu, no estem discutint que ens caigui malament el xarxa cínic, no estem discutint res personal. El que estem dient és que aquesta inversió no es justifica, perquè si es vol regar allà, se pot fer d'altres maneres molt més barates i molt més perilloses, i ells ho saben. Per tant, per a la xarxa Sénia hi ha diners, i el xarxa Sénia va a Castelló. Però no només ens passa a nosaltres. Abans, el transvasament cap a Barcelona sortia també d'aquí baix, però s'han donat compte de dues coses. La primera, el del 2008, quan vam parlar de prolongar el transvasament cap a Barcelona. Ens vam aixecar, perquè s'ho mereixien, perquè ho havíem de fer, perquè s'havia de fer. Per tant, si tornen a plantejar una cosa per aquí, conflicte. Però a més hi ha un problema nou, que molts no coneixereu, però els que esteu en temes d'aigua ho sabeu. Hi ha hagut un augment a partir dels baixos caudals que baixen, no se sap encara per què, jo no tinc una teoria particular, però no és molt sòlida, no la puc demostrar encara. L'aigua que baixa de Mequinensa està altament salada, salinitzada. Quasi es podria equiparar a l'etapa que Tarragona tenia problemes de salubritat i per això de fer un transvasament. Els motius no ho sé molt bé, s'estan estudiant, però baixa. Per tant, enviar aigua de l'Ebre a través de l'ampolla a Tarragona cap a Barcelona té dos problemes. Un és la conflictivitat i l'altre que és aigua que està amb una qualitat molt deplorable, malauradament. S'han tret, a partir de l'any 2008, el Segre. El riu Segre, que és l'afluent català principal de l'Ebre. Este riu porta aigua de molta bona qualitat, o de millor qualitat que la nostra. És una zona que en principi no és conflictiva perquè la gent no té la sensibilitat que nosaltres tenim respecte al seu riu, i a més perquè el que està passant a les comarques de Lleida és una cosa que els més grans que sou del Delta ho recordareu quan se parlava als anys 70 i 80 que en la venda de parts dels caudals de minitransvasament trauríem els diners suficients per a desenvolupar els pobles del Delta que estaven bastant malmesos. Aquest discurs és el que està funcionant actualment a Lleida. Els dirigents de les comunitats de regants de Canal d'Urgell i els dirigents de les comunitats de regants expectants, perquè no hi ha regats coneguts com passa aquí al Cap de Sénia, saben o proposen parts dels caudals que tenen vendre'ls a la conurbació barcelonina. I això és un transvasament. Si fiquem Lleida passa exactament el mateix. El 56% de tot el pressupost de les comarques de Ponent de Lleida del govern de la Generalitat per al canal Segarra-Garrigues. A els dos llocs falten unes partides del mètode alemany, però jo crec que això es complica molt la cosa. És el que seria la inversió real, directa. El 56%, però és que hi ha comarques que és el 90%. Tota la inversió per al canal. A què ve tanta pressa si l'agricultura està en crisi? No seria millor dedicar aquestes inversions a modernitzar les explotacions agrícoles, a dotar de crèdits al petit pagès, a millorar les seves condicions de treball i a afavorir el relleu generacional, que seria una inversió social de futur, sòlida i repartida entre tota la gent? Per què hem d'entregar tants de diners a les constructores? Per què hem d'entregar tants de diners a les hidroelèctriques? Per què hem d'enterrar un diner que nosaltres pensem que no és productiu? Perquè s'està fabricant i construint el transvasament de l'Ebre, però a un nivell més petit. I es podrà dir, home, no ens hem de preocupar perquè mediambientalment
la repercussió no serà tan important. D'això se'n podria parlar, i que parlen els tècnics, però socioeconòmicament la repercussió és devastadora. O és que no hem analitzat suficientment la repercussió del microabastament a Tarragona, com està el desenvolupament de Tarragona i com van quedar les Terres de l'Ebre? O és que què necessitem més per a tot això? Està el futur socioeconòmic del territori en joc. N'hi ha diners per a transvasaments, n'hi ha diners i n'hi ha aigua per a transvasar. O això se modifica i això s'atura, o ens fiquem en un carreró sense sortida. I aquí hem d'agrair tots els esforços i tots els suports i totes les ajudes que ens donin. Però hem d'agafar nosaltres el volant d'aquest vehicle. Hem d'agafar nosaltres la direcció d'aquest conflicte. Perquè el que realment està en joc és el nostre futur, com dia la nostra declaració, el nostre futur dels nostres fills. Per tant, davant d'això, què hem de fer? I acabo, I què hem de fer? Quina problemàtica, què és el que podem fer? Doncs bé, tenim 6 mesos. Tenim 6 mesos per a intentar argumentar, per a demostrar. I és important. Tot i sabent que el repartiment és polític, tot i sabent que els fotrà un pito tot el que presentessin, ho hem de demostrar. I ho hem de fer. I agraïm la col·laboració de les institucions. Les necessitem. Les apoyarem. Col·laborarem. Però elaborarem també les nostres pròpies al·legacions. Al·legacions que hauran de ser amb un suport tècnic molt important i científic. Això ho aconseguirem, això ho estem treballant. També encoratgem a tothom, a totes les institucions, partits, entitats que presenten al·legacions, que siguin fermes, fortes. Ens agradaria molt que des de la Comissió per a la Sostenibilitat hi haguessin unes unitàries que ens representessin a tots. Seria important obrir tots aquests fronts, no? Portar el debat al camp tècnic, no al polític, que ho tenim perdut. Avui en dia el català no ven, el català està mal vist, el català no mola. Han de portar el tema al camp tècnic, que aquí podem guanyar. I aquí demanem un esforç, molt important. 2. La pressió. Hem de fer pressió. Durant aquests 6 mesos hem de fer pressió, i farem pressió. I creiem que també l'han de fer les institucions. No s'ha de quedar en declaracions. Han de fer alguna cosa més. Què és el que s'ha de fer? Ho analitzarem pas a pas. Farem petites, farem grans mobilitzacions en funció de la situació. Durant aquests 6 mesos, en funció de l'evolució de la tramitació d'aquest Pla Hidrològic Nacional. No ho assisteixeu. No convoquem una gran manifestació avui. No la convocarem. Avui el que diem és l'estratègia per afrontar els 6 mesos que ens han de carregar de raó. I al mateix temps organitzar-nos i enfortir-nos. 3. El tema d'Europa. Molta gent, i ho agraïm, va a Europa, anirà a Europa, presentarà preguntes d'Europa, endavant, ho agraïm, perfecte. Europa jugarà un paper. Creiem que abans d'aquí encara se poden fer moltes coses i s'han de fer. És important que no per anar a Europa no oblidéssim que és aquí on s'ha de lluitar. Aquí és on s'ha de plantar cara, als ajuntaments, a les institucions, al carrer. Doncs nosaltres també volem anar a Europa, aquests 6 mesos, però ho farem una miqueta diferent, si va tot ho sembla bé. I és on entraria la gent que vulgui participar. Anem a fer una recollida massiva de signatures per a presentar a Brussel·les, abans que acabi el període de tramitació. Dient dues coses, dient una cosa i demanant una altra. Dient a la Comissió Europea que els habitants sotasignants estem altament preocupats per la manera en què el govern espanyol està redactant i tractant el Pla Hidrològic de l'Ebre i estem preocupats perquè les afectacions sobre el delta de l'Ebre, si no es millora, poden ser devastadores, poden ser tremendament importants i poden ficar en perill el futur del delta de l'Ebre. Mostrarem aquesta preocupació. I el que anem a fer és, anem a provar
si en vez d'anar a la plataforma de defensa a Brussel·les, la plataforma de defensa de l'Ebre a Brussel·les, doncs que vinguin ells aquí. Els anem a demanar que en el període de tramitació i apoyant-nos en aquestes signatures, que vingui la Comissió Europea a tutelar, a fer el seguiment de la redacció d'aquest pla hidrològic de la conca de l'Ebre, a conèixer què són les terres de l'Ebre, a entrevistar-se en Canyete, aquí, no allà, a veure com funciona la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i que vegin in situ si realment aquest esborrany que aquí s'ha plantejat és més esborrany que segueix les normatives de la Comissió Europea. Nosaltres sabem que no, i ells també sabem que no. Farem aquesta prova, farem les signatures, les farem públiques i vos demanarem la col·laboració. Col·laboració de dues maneres. Una és firmant, qui vulgui firmar, i segona, ajudant-nos a repartir-les de totes les terres de l'Ebre. I si convé també fora de les terres de l'Ebre, però sobretot les terres de l'Ebre. Que es vegi que detrás d'un debat tècnic i d'una manipulació política com és aquest pla ideològic, la gent de les terres de l'Ebre es mobilitzem de manera conscienciada i demanem ajut a qui me la pot donar, que és l'organisme que ha de velar perquè els plans de conca se facin d'una manera correcta. És una feina. I per acabar, convocarem o no convocarem grans mobilitzacions? Jo crec que sí. Jo crec que sí. I tots creiem que sí. Però quan? El que sí que ara convoquem és, això té que durar 6 mesos, segons la llei. Convoquem la 12a assemblea de la plataforma de defensa de l'Ebre, per la 11, a l'acabar el termini de la presentació de delegacions, per veure quin resultat ha tingut les al·legacions presentades per les institucions catalanes i ebrenques. I si veiem que no es modifica l'actitud de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, del govern central, de dotar el cabal mediambiental que les terres de l'Ebre necessitem, en aquests moments, que això serà finals de novembre, desembre i gener, la 12a assemblea de la plataforma de defensa de l'Ebre serà amb un sol únic punt. Les mobilitzacions convocades arreu de les terres de l'Ebre, arreu de Catalunya i arreu d'Europa per a defensar el futur del riu, el futur de les terres de l'Ebre i manteniment de bon estat ecològic del delta. Aquesta serà la gran mobilització. Per tant, i per acabar, feina per a tothom. Possiblement hi havia gent que volia un altre tipus de feina, però no es preocupi, és cert. Primer hem de fer les coses ben fetes, després de l'1 ve el 2. Però hi ha una cosa ben clara. La plataforma en defensa de l'Ebre, sigui quina sigui la conjuntura política que hi hagi, sigui quina sigui la majoria absoluta que hi hagi a qualsevol govern, no canviarem ni un mil·límetre de la nostra línia, que és la defensa del riu, la defensa de les terres de l'Ebre i la defensa del nostre futur. Visca les terres de l'Ebre!